us tocaré una cançó primer. Hey, you tell me I'm the one in the cloud. For me here was the memories gonna take me down. Never saw you before, or in the first of the town. Whatever you do, nothing disappears. It's been long so far. Round around concrete succession, seeking expression, but I'm being drowned. Round around concrete succession, seeking expression, but I'm being drowned. I can find myself between the words in my shell. But any minute or so, you can say hello. I can feel the drown. You pretend to know. I try to know. But the life you lead's on another league. You don't seem to care. And burns around concrete succession, seeking expression, but I'm being drowned. Burns around concrete succession, seeking expression, but I'm being drowned. I was knocking on your wall. This piece of fantasy will. You treat me like a fool on the hill. I was knocking on your wall. This piece of fantasy will. You treat me like a fool on the hill, and you fell around. Gràcies. Aquesta és la Veïna Cloud, que és de les més... Bueno, més antigues no sé si és antiga. Sí, més que antiga que moderna. Per qui no em conegui, que sou poquet perquè això és jugar a casa, va ser cançó un body. I això. I bueno, ja trauré un disc d'aquí poquet. Bueno, un EP d'aquests de 4 cançons. I té un parell més per allà a l'Spotify i tota aquesta mandanga. Jo el problema que tinc és que no puc anar mirant allí, posar un mirall. Posa't mirant cap allà. Ah, no, a veure, aquí no podem fer ara. Com li s'ha oblidat ara el que anava a fer. Ah, sí. He de trobar. Down below, nothing is so silhouette on the edge of a dream. Standing snakes on the street, then you went to a private home, and you figured Danny told, and everything seemed to be out of place. Clocks ticking in an exact race.
Em passa que sempre s'oblida fer el setlist i a més que és una tradició. Jo llavors agafo el mòbil i el tinc aquí, però també m'he deixat el mòbil. I llavors tinc vaig fent... com es diu allò? Hi ha una paraula. Anava a dir, crec que és anàmnesi, no? És una paraula, però és igual. Memòria podríem dir. Vale? Doncs vinga. I ara, quina puc fer? En Pol se sap les més cançons. Jo anava a obrir Spotify a mirar quines tens. Aquesta. Prens un poc. Aquest és del nou EP que sortirà ara. Bueno, aquesta ja està publicada a internet, a YouTube. Ara m'he escritxat a mi també. Per algú amb un lleuger dèficit d'atenció és complicat concentrar-me, perquè tinc ganes d'estar com mirant a veure què fa. Però així no la cadira.
Agustí, gira't una miqueta. No, perquè que no despistaré més. Després queda gravat. Sí, no, perquè és un tema d'això, de que tendeixo a despistar-me, llavors ja, si hi ha alguna cosa, ja, bueno. Ah, ja, et distré. No, què va? Què va? A veure, quina podem anar ara a veure? Ah, sí. Sé que no és gaire televisiu, però... Vols una llauna? Ah, bueno, ara... Sí, ara me la faré, bueno... Ah, merci. Mira que bé. Pintor i... Hombre. Jo no dic res, Sí, ara ja sé què fer. Això ets la buscar també, eh? Cuidado que és un laberinto, això.
Ai, Messi. Aquí a l'esquerra. Cuidat. Musical. Tenim banyet. Després. Comença a fer calor, Comentari de mi el temps, L'ascensor. Sí. Vaig comprar-se l'ascensor a l'escenari, jo. Com està, el món? Bueno, que Déu-n'hi-do també, Llavors, a veure... Ara anem... And Here Comes the King. Potser que vagi canviant de volum en l'ampli, és possible? Doncs sóc jo. Tranqui, tranqui. Here comes the king, searching for a
falls and falls, spiders been sleeping in the ground. Here comes the breeze, no one can hear her tone, 'cause her head's been buried in the wall. If you feel that your feet are going down the line, building cities in the sand, you may as well know that we're here to take care of you and make you smile, and you'll all be fine. Here comes the bird, a long story short, has been found guilty of making it all up. Dragons don't exist, the tales end up wrong. But anyway, keep on listening to the song. If you feel that your feet are going down the line, building cities in the sand, you may as well know that we're here to take care of you and make you smile as we grow all fine. If you feel your feet are going down the line, building cities in the sand, you may as well know that we're here to take care of you and make you smile as we grow all fine. Per als que no em conegueu, per aquí soc en Sant Bodi, d'aquí Sant Celoni, bueno, sí, de Sant Celoni, no podríem dir, m'accepteu? O a Saloní, encara que visqui a la Victòria. Sí, aquesta és l'últim de les últimes cançons. Sunshine, another cigarette on the floor. Have you seen the roses she left by the door?
el videoclip tal a casa de l'Antònia. Ara això se despista. Que vol gravar aquesta cançó a casa. Sortim allà menjant. Sí. Amb tots els trastos. El Marc va gravar bé, eh? Sí, és guai, és guai. M'agrada molt. Fent a l'ast. Ai. Què podem fer? Serà per cançons, el problema és que és la memòria. No, no veus mai.
Ai. M'està enfanyant ja, eh? Això s'acaba, eh? Jo passo quan trucat. Que preocupat, finalment. És conya, home. Quan vulgui. És conya. Hi ha alguna suggerència? De què? Apareix algun... Però què vols que et suggereixi? No sé, hi ha balenes, hi ha M'encanta. una serp, hi ha... Un cavallet de mar. M'encanta. Un cavallet de mar, doncs mira. Fantàstic. Per aquí un tros. Sí. Sí. Endavant. Pensa. Endavant. Ah, endavant. Perquè per anar amb la en comunió amb la matemàtica. No, home. No ho sé. El que sent, a mi m'encanta. Jo sento suggerència. Doncs jo no en tinc. Simpàtic. És que no ho sé, és que és guai, no ho sé, no vull espatllar. Això no s'ha desafinat. A veure, què li passa a això? No, és la meva guitarra, la que està fent el tonto. Que bo. He de canviar la pila. Ja deia jo que anava a pujar i baixar el volum. Un segon, deixa'm respirar. I... Què en podem fer ara? Living under the sun. No, aquesta no, que em quedo sense mà. Que fa molt que no el practico. No. No serà per cançons, però se m'ha acudit. Obro el Bandcamp a veure quines no has fet. No, però és que també tinc moltes que tinc por ahí. A veure, aquestes ja no les puc. Ah, sí, ja sé quina fer. A veure si me'n recordo. El Beehive l'has fet? No. Un segon, que faig un anàlisi. Va, augment. Que fa molts dies que no la trobo aquesta i ara no he recordat. Que te la vaig gravar per l'EP però no em va agradar com va quedar cada gravada. I ara és que falta el It's one or two or three of me when I look inside. Is it just a fantasy? Am I blinded by the light?
Tu ja has acabat? No, pràcticament. Tens sort que he començat amb horaris de república centroamericana. A les 6 de Canàries hem començat. Sí. Que ja és en contra, ja et deia, m'encanten els horaris i l'actitud de la república centroamericana, no és una crítica. Racisme positiu. Sí, vull dir, t'asseguro que no és una crítica. A veure... Jo estic fent estrelletes. Sí. Puc fer estrelletes fins que diu. Julieta, Va. el meu Què vol dir? La imatge des d'aquí? Sí que l'he fet. El mòbil està... A la segona, Ho he intentat. fa molta estona ja Ja es fa. veu tot. Ja el punt una feia, ja no s'acordeu. Vaig Vaig a fer la de... una cover del Lluís, la de Helpless. Algú em pot ensenyar la lletra un moment, un segon, per recordar un tros que tinc oblidat al cervell? És que si no ara ho miraria jo molt discretament amb el meu mòbil, però com que me l'he deixat... Espera, ja. És que és un... Ja no va, sé ja la va. lletra, que se'l tinc esborrat Sí, del vols- cervell. No cal que me'l posis, no, és només Si vols fer una altra mentre busco la lletra. No, home, però és un moment, sigues una mica ràpid. Vinga, ritme, Pol, ritme. Sobre que et convido a birres. Ai, mira, que posar Helpless ni... A veure, Helpless ni millor lírics. Això, deixa-la des un moment. Ja que hi som, algú vol una birra ja que hi som? Vale. Vale. Ja està, merci. El drac està perfectament.
pensant que no podria fer. Em faig res, un parell més. Vale. Dos. Estan acabant. Estan acabant les que recordo. Si s'han acabat, torna a repetir una altra cosa. Les que recordo, perquè hi ha una del nou disc que no la sé tocar, per exemple. En Lluís encara li Que ho falta. he de practicar el dia abans una hora i no m'ho vaig poder fer. Jo puc allargar tot el que resta al divà. Tira, tu tira. No has fet el behind. No, el faré. L'anar a fer el final, l'últim. Vale. Perquè marxeu tots tristos. Jo compenso, veus la xerrada amb les cançons. Quines cançons té per ajudar-lo? És que m'he deixat el service al mòbil, no porto res. És que jo t'he escrit, però mai m'has contestat. I no t'he contestat, oi? No, perquè el tinc a casa de fa la vida. El mòbil, per això no t'he contestat. Aquesta, aquella. Mira. Ara si me'n recordo. Ui, adéu lletra. No, impossible. Impossible, perdoneu. Anem una altra. És que em sembla que les que portava... Les que portava al cap. A veure, quines podem fer? Hi ha Beehive i... Vols que et llegeixi les que tens publicades? Sí, no, passa-m'ho mateix. Deixa'm mirar per veure si alguna... Per saber si m'il·lumina el cervell en Això el és moment. l'últim. Sí. És igual? Clar. I Underground, veus, m'he fet Underground. Pensava que l'havies fet. No. És que no ho he escoltat gaire. Digues que és l'última. Però me n'he recordat encara, Impossible, també, Tinc el cervell avui Tu sabràs, l'has triturat. fet. Tinc el cervell triturat. No, en sèrio. Uf, tinc el cervell triturat. Vaig a fer Beehive. N'estan fent una altra per acabar després. Uf, com estic, Segon.
Aquesta nit d'Agustí és memoriat a la sala. Doncs ara sí que, si volem repeteixo alguna i pleguem. Sí, perquè noves no en tens més, no? Sí, però no la tinc al cap. Repeteix-ne 3 o 4. Home, ja, estic suant ja. En faré una, va, quina voleu? Voleu alguna en concret? Nevermind. Nevermind? La que crido. Doncs vinga. Pots, eh? En Pol mana sense l'Oni. Pobret. Tant de bo. Seria molt diferent. Sí. Millor potser no, però diferència. Before my eyes, the still life painting off a cloud. But never mind. Switch on the stars, so city shine. Up on the shelf, the moving words of passers-by. And all the lights go on, driving the city off the shore. The enemy fights back, believe me, oh. People around, they're asleep with their feet way too close to the ground. And if you're feeling pretty alright today, it's maybe just because you got something to say. So I'll leave it, sitting around, and you can do it. All you can do is just watch. And all the lights go on, driving the city off the shore. The enemy fights back, believe me, oh. I know the lights go on, driving the city off the shore. The enemy fights back, believe me. I know the lights go on, driving the city off the shore. The enemy fights back, believe me. Moltes gràcies a Lluís. Ale, tothom fora. Ara te'n vas, tornes a entrar i dius, quina broma. Sí o no? Va, quan... Va, que m'esteu explotant. Olo, que guai. No estàs preparat, però...